Hola, què tal? Soc el Dani i això és Fent el Suec. Com ja vaig comentar, i encara que sembli sorprenent, estic gravant un capítol nou abans de cap d'any. Per poc, per més o menys 24 hores. Són les 12 tocades del dia 31, si queden 24 hores perquè sigui 2026. Com passa el temps, no? Volant. Qui diria? Jo recordo quan, per allà, no sé si als 80, calculava quants anys tindré quan ja sigui l'any 2000. I, doncs mira, no només ha passat l'any 2000, sinó que estem l'any 2020. Han passat 25 anys després de l'any 2000. Que ho vèiem, no sé tu, si és nascut als 70 o als 80, no sé tu, però passat els 2000 sembla que el temps hagi volat. Bé, com vaig dir a l'anterior capítol, avui parlarem de com es compren i es venen els pisos i apartaments aquí a Suècia. Vaig fer un article a danielalargay.net en castellà on parlo doncs, dels diferents tipus de vivendes. Farem una espècie de resum, possiblement, espero que no, però possiblement se'n passi alguna cosa, però si vols tota aquesta informació per escrit i tot ben estructurat, tens tot un article sencer, molt complet, a danielalargay.net. Bé, doncs aquí va aquest capítol. He de dir que estem passejant tu, el Rico i jo en aquesta nit freda, estarem a 5 graus sota zero, està una miqueta nevat, una miqueta, un polsim, però com que ha fet una miqueta de vent, tot està com... la neu s'ha acumulat a les voreres i a llocs doncs, on el vent no ha tingut accés, però podríem dir que està una miqueta blanc. Doncs això, abriga't, que ara ja anem de tornada d'aquest passeig de més o menys mitja horeta amb el Rico. I bé, aviam, t'explico això perquè recentment el que hem fet ha estat comprar un apartament nou, perquè l'apartament on estàvem vivint doncs se'ns havia quedat, ja feia anys que se'ns havia quedat petit, un dos, aquí en Suècia li diem dos, però és, dues habitacions, però els suecs l'habitació, el menjador, la consideren una habitació més. És a dir, és un apartament amb un dormitori, un menjador, un quarto de bany i una cuina. Doncs ens havia quedat petit perquè jo amb les meves aficions de vídeo, podcast i tot això, amb un munt de coses, cables i trípodes i de tot, i a part el xat, doncs, tot el tema de la cuina, estris, utensilis, màquines vàries, doncs, clar, se'ns havia quedat tot petit. Teníem, a part, 2 congeladors que els teníem al menjador, perquè no hi cabien a la cuina, i un munt el menjador, la meitat del menjador estava ocupat per coses de cuina i l'altra per les meves coses d'ordinadors, portàtils, cables i tot això. Portàtils, el de la feina i el meu particular del 2012, que Déu-n'hi-do, que encara aguanta, és un Mac. I bé, doncs vam decidir vendre'l, però primer anem una miqueta enrere, quan jo vaig comprar l'apartament. Vaig comprar l'apartament gairebé fa 10 anys. El mercat estava força bé, bastant elevat els preus. Ja portaven diversos anys pujant, i jo vaig pujar, doncs, que vaig comprar, que seguien pujant. I aquí, doncs, el funcionament, quan compres un apartament, és una mica diferent al que hi ha a Catalunya. Aquí, per exemple, el primer que has de fer, inclús abans de començar a veure apartaments, has de parlar amb el teu banc.
amb el teu banc i amb diversos bancs. És recomanable com a mínim parlar amb 4 o 5 bancs diferents, que no tots els bancs són els bancs tradicionals, sinó hi ha bancs hipotecaris que estan especialitzats en donar-te hipoteques i diuen, escolta, a través de la via web, tot es fa via web, no vagis a l'oficina perquè no perdràs el temps. Tot via web. Doncs entres a la seva pàgina web i segurament trobaràs un botó que et dirà de demanar un pressupost o que és un estudi del que el banc et pot donar. Poses la teva informació, el número personal, recorda que és el número personal, que és com el DNI suec. A partir d'aquí, els hi dones l'autorització perquè et facin una comprovació de les teves dades fiscals. I a partir d'aquí poses quan cobres al mes, si tens un altre apartament, si tindràs alguna altra hipoteca, si tens algun altre préstec, si tens fills, quants fills tens, a quina edat tenen, etc. Informació personal i quan cobres a l'any, etc. I tu ho envies. Et fan una primera estimació que et diuen, mira, pots demanar com a molt 2 milions de corones. I no és una confirmació, és una aproximació. Al cap d'un parell de dies, o un dia, sí, entre un dia i 2 dies, et confirmen que sí, et donen 2 milions de corones. Val? Doncs a partir d'aquí, quan ja tens els diners que et donen de diversos bancs, hi ha alguns que et diuen, no, mira, si tens, per exemple, en el nostre cas, que hem comprat un nou apartament però no venem l'antic, sinó que de moment el conservem per llogar-lo, que també ja t'explicaré com és el tema de lloguers. El que fa, hi ha alguns bancs que diuen no, nosaltres no assumim el risc de que tinguis 2 hipoteques. Hi ha altres bancs que diuen sí, cap problema. Doncs quan ja tens el banc o els bancs que et poden interessar, doncs ja comences a buscar, perquè ja tu tens un preu màxim del que el banc et pot donar. Posem-li, com hem dit, 2 milions de corones, que serien com més o menys uns 180.000 euros. Més o menys, però per redondejar ho farem en corones, 2 milions de corones. Bé, trobes uns quants apartaments i hi ha alguns dies especials que tu pots anar a veure aquest apartament. Doncs, per exemple, tal dissabte es fa de portes obertes. Tu vas allà, mires l'apartament, hi ha més gent que està interessada, està allà i hi ha un senyor, el de la immobiliària, que et pregunta, estàs interessat? I li pots dir sí, no, i si estàs interessat, doncs et demana el teu nom, el cognoms i el número de telèfon. I quan ja tenen la llista de diverses persones interessades, el que fan és una espècie de subhasta a la puja. Això ho vaig fer en el primer apartament. El primer apartament el preu estava de 1,4 milions i a partir d'aquí s'estableix un dia on es farà la subhasta. Hi ha sembla que són, no sé, depèn, però poden ser 24 o 48 hores. Durant aquest temps, la gent que ha mostrat interès en l'apartament va rebent missatges dient el interessat o el comprador número 3 ha fet una oferta de 1,5. I tu dius, ostres, jo vull que també... Doncs 1,55, l'altre 1,6, 1,62, l'altre 1,67. I així ens va pujant fins que es queda amb el qui més paga. Un cop ja s'ha decidit que ja s'ha acabat la puja, el de l'immobiliària contacta amb tu i et diu, dona'm les dades del banc i es posen ells d'acord amb el banc. Quedeu un dia per firmar el contracte de compra-venta, que és com per reservar, i et demanen un 15%, un 20%, depenent del que et demani a la immobiliària, per assegurar que no
que hi ha un comprador, i després amb això doncs, ja contactes tu amb el banc i dius, escolta, doncs mira, ja està. Ells es posen d'acord, la immobiliària i el banc, i a partir d'aquí doncs ja quedes un dia per ja fer l'entrega de claus, que això pot passar depenent de cada apartament 1, 2, 3 mesos. O sigui, a partir de quan ja has fet la compra, ja quedes ja amb el propietari. Nosaltres vam comprar l'apartament, aquest nou apartament, sembla que va ser a l'octubre, i vam entrar el dia 5 de desembre. Sí, més o menys un mes i pico, una cosa així. I doncs ja hem comprat l'apartament. Per vendre l'apartament, contactes amb la immobiliària, ells es queden amb una comissió, és a dir, si tu vens, per exemple, per 2 milions de corones, doncs ells es queden possiblement 50.000 corones, uns 5.000 euros. Això ja depenent de la immobiliària. I ells són els que fan les fotos, ho posen a les xarxes socials, a la botiga o a les botigues de la immobiliària, a les pàgines webs, com per exemple hi ha una molt popular que es diu Hemmet, HEMMET.se. Allà pots trobar doncs, els apartaments que estan a la venda a Suècia, i tu doncs, poses a la venda, i si hi ha més d'una persona interessada, doncs el que hi ha és, com he comentat, la subhasta. Aquest apartament nou que hem comprat no hi ha hagut subhasta, i això ha estat molt bé perquè era un preu ja final. Però no és el normal. Però com que ara estem patint la bombolla va esclatar farà un parell d'anys, els preus van baixar bastant, ara la cosa està una miqueta mantinguda i suposem que més o menys a partir d'un any començaran a pujar una miqueta i d'aquí un any es podran recuperar una miqueta els preus. Per això, que és el motiu principal pel que nosaltres no venem l'apartament. Tenim pensat llogar-lo i ara parlaré dels lloguers. Avui sortirà un capítol una miqueta llarg. Millor pel Rico, així ens caminarà més estona. Doncs decidim que hem de llogar l'apartament. Doncs el dilluns el netejaran, que per cert, parlant de neteja, quan deixes un apartament, ja sigui perquè s'ha acabat el contracte de lloguer o perquè vendràs l'apartament o el que sigui, és a dir, deixes l'apartament, és obligatori fer una neteja intensa. I hi ha empreses que es dediquen a fer aquest tipus de neteja. Són neteges profundes, doncs es neteja tot, per dins i per fora de les finestres, inclús per dins perquè normalment les finestres són de 3 vidres, inclús el vidre interior també s'ha de netejar. Es neteixen les làmperes, els armaris per dins, per fora, les portes, amunt, avall, darrere del congelador, darrere de la nevera, tot, absolutament tot. I així és com, en principi, has de deixar l'apartament. Però també he de dir que l'apartament que vam comprar no van fer aquesta neteja, ni molt menys, perquè ens van donar l'apartament molt brut, brutíssim. Però bé, mira, volíem entrar a viure allà i haguéssim pogut dir, sí, que ens féssim la neteja, però estaven a mig de mudança, bé, tampoc passa res. Però, en principi, per anar bé, has de contractar una empresa. A més, pots pensar, ostres, si contracto alguna gent, doncs així, immigrants, i els hi pago un negre i aquestes coses, no. No t'ho recomano aquí a Suècia per diversos motius. Primer, la garantia. No hi ha cap garantia, perquè quan fas una neteja d'aquest tipus, pagues un fixe, no pagues podríem dir, tant per hora, sinó pagues tants metres quadrats, tants diners. I és la garantia de que l'apartament estarà net. Si la persona que entra troba alguna cosa bruta, tu no has d'anar a netejar-lo, sinó truques a l'empresa i li dius, escolta, el propietari o el nou inquilí ha trobat que darrere de la nevera hi havia una taranyina.
doncs aquesta empresa ha d'anar allà i netejar-la. I no et costa res. Això té una garantia de que aquesta neteja ha de ser neteja total. Total. Això per un motiu. Si ho fas en negre, aquesta garantia no existeix. El segon motiu, molt important, i és que el govern et retorna el 50% del que has pagat, així, directament. I això està molt bé, perquè normalment aquí no hi ha tantes ganes de treure diners a la gent, perquè aquí, per exemple, nosaltres vam fer unes modificacions, vam instal·lar una vitroceràmica i un forn que necessitaven una connexió potent d'electricitat i vam contactar dos electricistes. Un electricista que ho feia en negre i un altre electricista que ho feia en blanc. Més o menys els dos tenien el mateix preu. Crec que el que ho feia en blanc inclús era una miqueta més barat. Però, clar, sortia molt més barat perquè, a part, la renta ens van retornar el 50% del que vam pagar. És a dir, que vam pagar la meitat, més de la meitat, de que si ho haguessin fet en negre. Per això no val la pena. Ja dic, no val la pena arriscar-se a fer una instal·lació o a fer qualsevol cosa a un apartament, perquè això funciona d'aquesta manera. És a dir, tota obra, tot el que li facis a un apartament, tot es desgrava un 50% a la renta. Sí, ja sé que, és a dir, tu pagues primer el 100% i al cap de l'any següent, al mes de maig, quan et retornen la renta, és quan ho reps. Però, bé, doncs són, no sé, si per el tema de les neteges. Pels metres quadrats que tenim pot costar uns 300 euros per fer la neteja. 150 el torna el govern l'any que ve. Si ho fem per una empresa, possiblement ens cobren 200 euros, en negre, 200 euros. Però si ho fem en negre no hi haurà cap garantia i a part no ens retornaran els diners. Per això, ja dic, no surt bé fer aquestes coses en negre. Doncs això, feta la neteja pel lloguer, és a dir, el que es fan les fotos, i hi ha un parell de webs que això ja ho investigo una miqueta més, perquè això ho he de fer més endavant, però pel que he llegit i pel que m'he documentat en aquests últims dies, hi ha una pàgina web que pertany a Blocket. Blocket seria com la pàgina de segona mà. Ara no sé si existeix. Em sembla que no existeix segona mà, no? O primera mà, és a dir, anuncis classificats de compra-venta. Doncs hi ha una pàgina web sueca molt popular que es diu Blocket, i abans, aquesta pàgina web, tu abans podies trobar apartaments de lloguer, però hi havia molta picaresca, hi havia moltes estafes, i el que han fet és una altra pàgina web independent que pertany al mateix grup, i ells s'encarreguen de tot. Ells es queden una petita comissió, però s'asseguren de que tant el propietari com el llogater tenen la garantia de que el pis existeix de veritat, que no t'estan estafant, i per l'altra part, de que qui el lloga, doncs tu cobraràs cada mes el lloguer, i qui s'encarrega de cobrar-lo és la pàgina web, que per això es queda en una comissió, que està bé, força bé. Això segurament és el que farem. Abans de fer tot això, abans de pensar que l'has de llogar, has de mirar quin tipus d'apartament tens. Aquí existeixen els apartaments, el 80% o el 85% dels apartaments que hi ha a Suècia tenen una espècie de formalització o un tipus d'apartament que és per cooperativa. Hi ha una cooperativa doncs, que pot tenir tot un edifici o diversos edificis o un barri sencer, i tu, si vols llogar el teu apartament, el que has de fer és demanar un permís a la comunitat. Depenent de la comunitat et demanen uns requisits, és a dir, el llogues, però per què? Perquè t'has quedat sense diners, perquè te'n vas a viure amb la teva parella. És a dir, no et permeten llogar l'apartament per fer diners.
en aquest tipus. És a dir, no, és que jo he comprat 3 apartaments i vull fer diners amb el lloguer d'aquest apartament. No, això no. Normalment aquestes comunitats no t'ho permeten. Els has d'explicar, aviam, els pots enganyar. Doncs mira, és que la meva mare s'ha quedat sense apartament, que l'han fet a fora i necessita un apartament i tu, doncs mira, que ha d'entrar. O una cosa així. Però dius, no, mira, un apartament i el posaré doncs, a Airbnb. Doncs no, perquè si detecten que cada 2 per 3 està venint gent nova, poden investigar i què pot passar? Que t'obliguin a vendre el pis, que et quedis sense el dret de tenir el pis. És a dir, t'has d'assegurar que tens el permís i l'autorització de que la cooperativa et deixa llogar l'apartament. Depenent de la cooperativa, doncs et poden demanar una comissió o uns diners d'entrada o alguna cosa. És a dir, s'ha de preguntar a la cooperativa. I un cop doncs, ja tens el permís de la cooperativa, doncs ja ja poses l'anunci de lloguer. Quan tens la persona interessada en llogar-te el teu apartament, doncs el que has de fer és contactar també amb la comunitat i dir-los, doncs, fulanito de tal, aquesta gent tindrà l'apartament, el meu apartament que el llogo. El temps màxim és d'un any prorrogable. També depèn, depèn de cada comunitat, de cada cooperativa. Però, per exemple, la cooperativa on estem ara sí que m'han donat permís, no hi ha cap problema. A més, han entès doncs, això, que el valor del meu apartament ha baixat moltíssim i el que volem és mantenir, almenys per recuperar. I com que tinc una bona amistat amb un dels directius de la cooperativa, doncs m'han dit, bé, Dani, no hi ha cap problema. A més, com que em quedo al barri, és a dir, l'apartament que hem comprat està a 25 metres de l'apartament que lloguem. Van tenir una reunió, pel que em va explicar, van tenir una reunió i van dir, mira, que el Daniel i el Xat volen llogar el seu apartament, han comprat un nou apartament just al davant on estan ara, i el volen llogar per aquest motiu. És que potser, això és cert, és que possiblement el lloguin per fer diners. Diu, no, ja m'han dit que no, el lloguen perquè el van comprar per un preu i ara si el venen li donen 300.000 corones menys i volen doncs aguantar un any i vendre per l'any següent perquè doncs això que van apurats i tot això i mira que sí. I al final doncs han dit que sí. És a dir, tot i les normes pots parlar amb la gent i els pots explicar. Una altra cosa seria, mira, no, tinc 5 apartaments i els tinc 4 llogats. Ja poden dir, no, això no pot ser. Però, ja dic, explicant-los doncs, una miqueta la situació i coneixent-te, i doncs no ha d'haver en un principi cap problema. Doncs això, ja tens el nom de qui et va llogarà l'apartament, els hi dones a la comunitat que aquesta gent estarà en el meu apartament, el vell, amb un contracte d'un any, prorrogable, i ja està. I després, per part del llogater, doncs bé, es pot llogar amueblat o no amueblat o mig amueblat, que és a dir, que hi hagi algunes coses. No pots posar el preu que et doni la gana, és a dir, no pots inventar el preu. Hi ha uns barems, un tant per cent que pots demanar més si està amueblat. Si no està amueblat, doncs no pots demanar tant de més. I tot i així, doncs, has de pagar els impostos. És a dir, si llogues l'apartament i doncs tens podríem dir, un benefici, has de pagar, sembla que són... hi ha un baremo que et salven una quantitat de diners, però a partir d'aquí pagues un tant per cent. Que tens hipoteca? Tant és. És a dir, si tu tens hipoteca i el benefici que tens, entre cometes, és per pagar la hipoteca, el govern tant li fa. Tu has de pagar l'impost sense comptar la hipoteca.
que això és important, perquè dius, ostres, mira, amb els diners que em donen, doncs puc pagar la hipoteca, doncs mira, si pago la hipoteca, doncs, no sé, 400 euros al mes, doncs mira, 400 euros al mes que, doncs no, d'aquests 400 euros al mes són beneficis, però és que pago hipoteca. No, això és problema teu. Això és perquè no tenies els diners, però això són diners teus. Però bé, he fet números i bé, no és que surtin molt bé, però almenys no es perd tant com si venguéssim l'apartament ara. Podem mantenir una miqueta i doncs això, doncs intentarem aguantar un mes i si la cosa es complica, doncs mira, es ven i ja està, no passa res. No recupera tot el que s'havia de recuperar, però mira què hi farem. I bueno, doncs ja estem davant del portal del nou apartament, hem fet la volta, tinc el nas que ni el noto del fred que fa, i res, moltes gràcies per ser aquí, per subscriure't, moltes gràcies per dedicar part del teu temps a escoltar aquest podcast, i res, 31 de desembre, bon any, que sigui un any fantàstic, que comenci el 2026 i que acabi també igual de bé. Jo aniré comentant cosetes, ja saps, fent el suec, aquí al podcast, danielaragall.net, al blog, on em podràs trobar també a Mastodon, i res, ens veiem i ens escoltem ben aviat. Bon any. Adéu.